Lloret en Comú volem diversificar l'economia. No obstant, sabem que el turisme és la principal font d'ingressos de la nostra vida i és per això que la nostra aposta és ben forta en aquest àmbit. Turisme cultural, turisme d'esports, turisme jove i turisme sènior, turisme de congressos i fins i tot crec que hem d'explorar el turisme rural perquè els nostres boscos poden ser un atractiu destacat per a aquells que ens visiten. Hem de partir de la premissa que tot tipus de turisme pot tenir cabuda al nostre municipi sempre que estigui ben gestionat. El sector privat en els darrers anys ha fet inversions molt importants i hem d'estar al seu costat. Hem de recolzar les iniciatives dels hotelers i hem de premiar l'excel·lència. Hem de destacar aquells establiments que ofereixin un servei de qualitat i un treball de qualitat, perquè el treball de qualitat és sinònim a servei de qualitat. I és per això que fomentarem la formació continuada i bonificada dels nostres professionals. El Consell Assessor del Turisme hem de donar vida en aquest òrgan i hem d'incorporar nous actors que creïn i aportin noves iniciatives, que esdevinguin en esdeveniments, perquè la gent de Lloret estem fets d'una pasta diferent. Jo així ho crec. I junts i en consens podem crear coses increïbles. El tot inclòs. Hem de regular el tot inclòs. No pot ser que afecti el nostre comerç. I serem implacables amb els accessos en els UTS i en la competència deslleal en aquest sector. Hi ha molt per fer. Es pot millorar molt. Nosaltres en tenim moltes ganes i sens dubte ho farem.